demanar, si no s'ha fet ja, perquè ho desconeixem, si que el consistori es pogués solidaritzar amb les noies de Can Putades. Creiem que l'humor i la sàtira no haurien de ser perseguits i sobretot creiem en la llibertat d'expressió. I tot i que les tres garrotxines han rebut moltes mostres de suport a les xarxes socials, pensem que no hauran passat bons moments al rebre el menyspreu i els insults derivats del maltracte rebut per part dels mitjans de comunicació espanyols. Gràcies. I sóc nervós, potser està més al tant vostè de les xarxes que jo. No, absolutament d'acord amb el que diuen. Va ser un vídeo satíric d'un grup de joves que tenen xarxes socials, que surten molt al TikTok i a l'Instagram d'aquí, que són d'aquí veïnes de la Garrotxa, són amigues i companyes, les coneixem, i evidentment tot el suport perquè la caverna mediàtica ha fet de les seves i la veritat és que s'han passat molt contra elles, total, per fer uns vídeos d'humors, i al final l'humor és el més saludable per fer crítica en aquesta societat, que al final és el que feien elles. M'ho haurà d'explicar després perquè sincerament no sé de què va. Bé, moltes gràcies, donaríem aquest ple per acabat. Voldria acabar